caldrà buscar consensos que facin estable i donin certesa a aquelles qüestions que són claus de cara al creixement del futur, com la indústria, el model energètic, un sistema de coneixement i d'innovació, sumat també a uns valors col·lectius que hem de compartir tots com a societat. Però aquesta manera d'actuar no pot quedar només en el moment de treballar el pacte. Cal estendre-la al llarg del temps. Per això, els anuncio la voluntat de transformar el Consell Català de l'Empresa en un òrgan consultiu permanent de concertació de les polítiques productives. En canviarem la composició i les funcions per a fer-ho possible.